Senyor Montilla, què ha fallat en les esquerres? Com perquè la dreta, allà on ha fet el discurs més radical contra la immigració, hagi pujat força més, o fins i tot perquè Plataforma per Catalunya hagi multiplicat el seu nombre de regidors per 4? Perquè, miri, hi ha gent que ho passa malament, que no té feina, que té problemes econòmics. Hi ha alguns que, d'una manera barroera, dient mentides, diuen això és culpa dels immigrants i és culpa que les ajudes se les donen als immigrants. Hi ha gent que es creu això, s'ho creu perquè no té feina i diu hi ha immigrants que tenen feina i jo no tinc. És un discurs simplista que apel·la a les vísceres, a l'estómac. I per això és detestable. I per això són detestables les persones que ho fan, perquè menteixen i ho saben. Quan el senyor Fernández Díaz diu, per exemple, que ell agafarà els immigrants que facin una falta, un delicte, i els expulsarà, és conscient que això es pot fer. Això no es pot fer. Ni que volgués, ni que tingués majoria absoluta ell. Expulsar-los a on? A Guinea-Conakry. Expulsar-los cal que el país, el que els expulsa, si hi hagi un conveni. Perquè si no, pura i simplement, com els expulsaràs? I a més, això hi ha un procediment llarg, depèn dels jutges, hi ha unes garanties, estem parlant de persones, no d'animals. Vull dir, mentir. Aquest és el problema. Mentir, apel·lar a les vísceres, dir a la gent el que vol escoltar. Aquest és un discurs rebutjable. I per tant, miri, no és el mateix fer alcalde o donar responsabilitats a persones que han tingut aquest discurs i que tenen aquest comportament.